El Badalona torna a rebre aquest diumenge el Terol en el primer partit de la segona volta de la Lliga. Després de l'enfrontament de Copa Federació, es preveu un maig força equilibrat, on el Badalona intentarà fer valer el factor camp per apuntar-se a una nova victòria. De cara al partit d'aquest diumenge s'esperen alguns canvis en les alineacions de tots dos equips, tenint en compte que tant un entrenador com l'altre van reservar dimecres passat alguns jugadors que segurament seran titulars aquest diumenge. A més, Manolo Márquez espera recuperar alguns dels efectius lesionats. Moltes perquè ells han deixat 8 jugadors, tot i que han jugat pràcticament, excepte Héctor, el davanter centre, que és el nano del filial. Tots els altres 10 són jugadors de la primera plantilla, però ell ha deixat 7 o 8 jugadors que jugaran de titular diumenge, els ha deixat a Terol. De totes maneres, l'estil de l'equip que han mostrat ells és una miqueta el que s'ha vist avui, no? Llavors jo penso que diferències sí hi haurà en quant a jugadors, però jo penso que en quant a partit serà un partit bastant similar. Espero que 11 contra 11 o que si són 10 que sigui un jugador de l'equip contrari el que sigui expulsat, no? El partit començarà a les 12 del migdia i serà xiulat per l'àrbitre balear Ripoll Solano.